L'Ajuntament de Setsalines ha redactat una ordenança específica per controlar la població de moscars. Vas, perquè han d'haver de picar moscars. Setsalines i més concretament la colònia de Sant Jordi és una àrea especialment perseguida pel moscar convencional, però no pel tigre, que encara no hi ha arribat. Un que té una piscina, un que té un safareig, mentre l'aigua estigui corrent i sigui tractada, no hi ha cap tipus de problema. Els únics problemes són aquests grans superfícies d'aigua on l'aigua està realment estancada, que no se mou. Això són els criaderos dels moscars i el que han d'intentar regular tant per part de l'Ajuntament com per part dels particulars perquè ens ajudin amb això i després en el final poden viure tots millor que el que esperar. L'Ajuntament de Setsalines fa fumigacions 7 mesos a l'any, però que de poc serveixen si tanmateix els particulars mantenen una actitud de deixades de davant del problema. Per això l'ordenança ve a ser una eina per implicar el conjunt de la població en el control dels moscars. Qui sí que hi està implicat són els hotelers, especialment aquells situats als voltants de la salinera. En aquest, per exemple, fumiguen cada setmana per evitar molèsties als clients, que sobretot l'any passat es queixaren molt. Els moscars sempre sol venir sobre baixa de tard, quan el sol ja se comença a posar, és quan tenim més problemes, quan els clients estan asseguts de fora, a la terrassa, i és quan més ens molesten, sí, sobre baixa de tard. Els ciutadans que tinguin aigua embassada, que desoeixin els requeriments que els fa l'Ajuntament de fumigar la seva parcel·la, podran ser multats amb sancions de fins a 1.000 euros.